Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dijous i com cada dijous anem a centrar la nostra mirada en el poliesportiu. Un poliesportiu que passa pel que ja ha passat, és a dir, per aquesta victòria històrica del club voleibol Aris de la Laguna en Tenerife amb la nostra màxima representant del vòlei de la nostra comarca, amb Paola Martínez Vela. També passarà per el segon lloc en la fase d'ascens a segona nacional del club d'handbol Oliva, però també sobretot ja coneguem els horaris de la fase d'ascens del Units pel Bàsquet Gandia de la propera setmana. Parlarem també d'atletisme, perquè ja saben, eixa jornada històrica entre el club atletisme Gandia Alpesa i el club atletisme Saforte en primera divisió nacional. Parlarem també de futbol i de patinatge, un programa ben complet. Així, en Fem Esport. Comencem. I bé, ja coneixem quins són els horaris, com dèiem, d'eixa fase d'ascens, els rivals que ens tocaran en eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata, que disputarà l'Units pel Bàsquet Gandia del dijous al diumenge que ve, la propera setmana. El primer rival serà el Club Bàsquet Salou, que ahir mateixa Salva Gomar el comparava, per fer un símil amb equips que ja coneguem, amb el Refitel Bàsquet Llíria. Plantilla curta però de moltíssima qualitat, que podrà posar-nos les coses complicades segurament al primer partit, que serà el dijous a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. El segon rival, el divendres dia 13, serà el Uros de Rivas, arribat des de Madrid. En eixe símil que utilitzava ahir Salva Gomar, el director esportiu de l'Unís pel Bàsquet Gandia, el comparava en el Ozono Global Jairis, equip molt físic, amb fons d'armari prou ampli i que posarà les coses complicades, sobretot físicament i en la pintura, a l'Units pel Bàsquet Gandia. I tancarem la tercera jornada amb el Baskonia B, que amb el símil lògic es semblaria a l'UCA Múrcia, equip filial molt jove, amb dos o tres peces veteranes que donen eixe punt diferencial també a una plantilla molt jove i que, com dèiem, és filial d'un equip ACB com és el Baskonia. Estem a l'espera si un dels jugadors punters del Baskonia estarà en eixa fase d'ascens en Gandia, com és Sissoko, que és clarament la referència i el que ha fet que el Baskonia estiga en esta fase d'ascens disputant els partits contra l'Units pel Bàsquet Gandia. Ahí tenen, veuran en seguida eixos horaris de tots els partits d'este cap de setmana pròxim, des del dijous fins al diumenge que ve. Com veiem, l'Units pel Bàsquet obrirà front al Salou el dijous a les 7:30 i a les 5 els altres dos rivals s'enfrontaran entre ells, Baskonia i Uros de Rivas. Ja en la segona jornada, en divendres dia 13, com dèiem, Gandia Rivas a les 7:30 i a les 5 el Salou front al Baskonia. I tancarà la jornada l'Units pel Bàsquet front al Baskonia B i l'Uros de Rivas 2:30 abans, a les 5 de la vesprada, front al Salou. Recorden que el segon classificat del grup 3 i el segon classificat del grup 4 jugaran eixa repesca el diumenge a les 12:30 del migdia, en una jornada en 4 dies que seran frenètics, fins a 13 partits. Tots, això sí, els encontres del grup 4 es disputaran de matí, o a les 10:30 del matí, o a les 12:30, en aquests dos horaris que ha posat l'Units pel Bàsquet Gandia i la Federació Espanyola de Bàsquet per als partits entre els equips del grup 4. Recorden que són Salamanca, Pozuelo, Castelldefels i Nou Bàsquet Paterna. I cap de setmana històric també per a la nostra jugadora de vòlei per excel·lència, per a Paola Martínez Vela, que este cap de setmana, com deien, guanyava la Lliga Iberdrola, la Lliga Professional de Vòlei Femení al nostre país. És una temporada històrica per al Club Vòlei Aris de la Laguna, a Tenerife, perquè si fa dos mesos parlàvem de que era equip que guanyava la Copa de la Reina, després quedaven subcampiones d'Europa i tenen amb el número 8 a Paola Martínez Vela, també ben contenta de ser campiona de Lliga, i este cap de setmana s'arredonia eixe doblet històric per a un equip que té pràcticament 5 anys de vida. És la primera vegada en la història que el club de vòlei Aris de la Laguna aconsegueix, per una banda, la Copa de la Reina fa dos mesos, per una altra banda, ser subcampiones d'Europa, i ara
convertir-se en autèntiques campiones de Lliga. Doblete, com dèiem, històric, que també serveix per a posar en valor el vòlei de les Illes Canàries. I l'any passat guanyava el Gran Canària, esta vegada era l'Aris de la Laguna el que es alçava amb este trofeu. I ha sigut una final, la veritat, que prou descompensada en favor de les xiques de les companyes de Paola Martínez Vela. En eixa fase, al millor de 5, començaven guanyant 1-3 en el primer partit, el segon també el vencien per 1-3, el tercer, que podria haver sigut definit, guanyava el Gran Canària per 3-0 i finalment el quart i últim partit el guanyaven 3-0 les xiques de Santa Cruz de Tenerife per a imposar-se al Gran Canària i ser les vigents campiones de la Lliga Iberdrola, de la Lliga Iberdrola, de la Superliga de voleibol femení. Una autèntica alegria per a la nostra jugadora de volei per excel·lència, per a Paola Martínez Vela, que està fent història com no podia ser d'una altra forma, ja no sols en el volei nacional, sinó en l'internacional i l'europeu. I també ha sigut un cap de setmana molt important per al club d'handbol Oliva, que disputava en Monòver una fase d'ascens a segona divisió nacional, sens dubte, categoria en la que es mereix estar el conjunt olivenc. Una fase d'ascens que començava el divendres passat fins al diumenge i on en Monòver intentaven donar-ho tot per a furtar-li aquesta plaça de favorit al conjunt que organitzava aquesta fase d'ascens, però que finalment no va poder ser. Els d'Oliva quedaven segons classificats i per tant encara tenen opcions d'ascendre a segona divisió nacional. En el primer partit s'enfrontaven als organitzadors i acabaven perdent 29-23. Ja en el segon encontre guanyaven front al Llevant per 26-20 i en l'últim encontre empataven frontal al Masora per 30-30. Amb aquests resultats quedaven segons classificats i ara este mateix cap de setmana, este mateix divendres, a les 7 de la vesprada en l'Origuilla, el club d'handbol Oliva s'enfrontarà a Algíria per intentar ser el tercer classificat i buscar una plaça en segona divisió nacional segons el que dona les places la Federació Espanyola de Balonmano. Per tant, estem a l'espera de saber si el club d'handbol Oliva tindrà aquesta plaça especial en segona divisió nacional. Mentrestant, el que és segur és que continuaran fent història setmana rere setmana i este cap de setmana li guanyaran de segur al conjunt de Llíria per a buscar aquesta fase de nou d'ascens a segona nacional. I si parlem de jornada històrica, hem de posar la mirada en el que es va viure el dissabte passat en la pista Toni Herreros del Poliesportiu Municipal de Gandia. I és que es vivia la primera jornada de primera divisió nacional i per primera vegada en la història el Club Atletisme Saforteica i el Club Atletisme Gandia Alpesa jugaven, disputaven junts uno contra l'altre, evidentment, esta primera jornada històrica d'atletisme. S'enfrontaven al Elx Decathlon i a l'Hospitalet Atlètic en una jornada en què començaven a veure les primeres imatges d'una temporada que de segur serà il·lusionant. Era, podríem dir, la primera jornada en què l'atletisme a l'aire lliure es disputava esta temporada. Finalment, els resultats no van ser els esperats per part, sobretot, del Club Atletisme Saforteica, que esperava ser segon. Ahí tenen, per exemple, a Víctor Faust fent el llançament de pes, i com deien, esperaven ser segons, finalment van acabar tercers a tan sols 12 punts del Decathlon, de l'Elx Decathlon. Primers quedaven Hospitalet, amb una gran quantitat de punts de diferència front als segons. Els segons eren l'Elx Decathlon, amb 172 punts. Tercers, el Club Atletisme Saforteica, amb 160 punts, 12 menys que l'Elx, i quarts quedaven el Club Atletisme Gandia Alpesa, amb 110 punts. Una jornada que estava marcada sobretot també per la gran quantitat de baixes que tenien tant el conjunt del Safor com el conjunt del Gandia. Ara el que resta esperar és la segona jornada, que serà d'ací setmana i mitja, per part del conjunt saforenc, per part del conjunt groguet. Es desplaçaran fins a Móstoles per a jugar aquesta segona jornada amb la mirada posada en ser primers o segons i aconseguir la permanència matemàtica en aquesta segona jornada. Per la part del Club Atletisme Gandia Alpesa, es desplaçaran
fins a Huelva per a jugar aquesta segona jornada, intentar ser tercers i també tindre un xicotet colxó de punts per a buscar la permanència. Però això sí, no hem d'oblidar que aquesta jornada passada, aquesta primera jornada ha sigut històrica per, com dèiem, ser la primera vegada que dos equips de la ciutat disputen la primera divisió nacional. Dos, per ser la primera vegada en la història que una jornada de primera divisió nacional es coorganitza entre dos clubs de Gandia, a mitges en completament tot, amb una germanor i un respecte mutu molt gran entre els dos conjunts, i també per ser la primera vegada en la història que el Club Atletisme Safort Eica Femení també disputava una jornada de primera divisió nacional. Per tant, a pesar dels resultats, gran cap de setmana per a l'atletisme de la nostra ciutat. I esta setmana també s'ha presentat un event que tindrà lloc ací a Gandia, en concret al Guillermo Lagüe, entre este cap de setmana i el que ve, i és la fase d'ascens de tercera ref, de tercera Real Federació Espanyola de Futbol, a segona ref, a l'equivalent al que abans era la segona B. Es disputarà en Gandia. S'ha presentat esta setmana el consistori de Gandia i amb presència, per una banda, de la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, també el president del Club de Futbol Gandia, Jesús Cendra, i amb presència també del president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, Salva Gomar. Una fase d'ascens que estarà dividida en dos parts. Este cap de setmana, este dissabte en concret, després demà, es jugaran les semifinals. Unes semifinals que enfrontaran a l'Atlético Saguntino front al Torrent i a l'Atzeneta front al Club Deportivo Acero. Ahí tenen els partits que es disputaran este mateix dissabte de vesprada. Qui guanyi les dues semifinals jugarà una gran final el diumenge dia 15 de vesprada, també al Guillermo Lagüe, a les 5 de la vesprada, com dèiem, en el Guillermo Lagüe. I qui guanyi eixa grandíssima final ja jugarà la fase d'ascens a nivell nacional per a estar la propera temporada en segona ref, en segona Real Federació Espanyola de Futbol, que, com dèiem, és l'equivalent a la segona divisió B d'abans. Tots tres van parlar amb la regidora d'Esports, Lídia Morant, com el president del Club de Futbol Gandia, Jesús Cendra, i també el president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, Salva Gomar. Els sentim els tres. I és que Gandia va acollir la fase de promoció de tercera a segona ref, de la Federació Espanyola de Futbol, segona divisió, i bueno, per aquesta roda de premsa m'acompanyen de la Federació Valenciana Salvador Gomar com a president de la Federació, Eduard Revert com a delegat de la zona i Jesús Cendra com a president del Club de Futbol Gandia. I bueno, significa un poc les bones relacions que hi ha també entre el club, la federació, i que ens tinguin a nosaltres en compte com a ajuntament i com a ciutat per a poder acollir aquest esdeveniment, que tindrà lloc el proper cap de setmana i el següent, és a dir, dos caps de setmana tindrem partits d'aquesta fase de promoció. Doncs recolzar tota aquesta iniciativa de jugar la promoció en el nostre estadi i que procurarem col·laborar en tot allò que pugui fer falta perquè la cosa vagi bé i sigui un èxit esportiu i de públic i de tot. Bueno, pues primer la ciutat, l'estadi, que és un estadi jo crec que dels millors de la Comunitat Valenciana, i bueno, pues al final tenien que elegir un camp, veient els clubs que estaven classificats, el terreno tenia que ser artificial, pensàvem, perquè tots els que estan suen en aquest terreno, i bueno, però principalment pues, és l'estadi que és el Guillermo Lagüe. No és la primera vegada que han vingut a fer ja una fase femenina fa molt poquet, també han jugat la Copa Federació així, entonces és un estadi pues, per a nosaltres és pues, primordial, no?, en la Comunitat Valenciana. I fins ací el Fem Esport d'avui amb aquesta gran quantitat de poliesportiu. Demà tornem amb tota la prèvia del cap de setmana. Un cap de setmana marcat per una banda per el descans del bàsquet, per la preparació d'eixa fase d'ascens i també per la penúltima jornada del grup quart de regional preferent, amb prou coses per decidir-se per als nostres, per als equips de la comarca de la Safor. Nosaltres ens despedim i tornem demà, com sempre, ací, a Telesafor. Una forta abraçada.